Avui hem vingut a acompanyar l'alcalde i donar-li suport en aquests dies tan complicats que s'han viscut aquí a Mataró. De fet, hem estat en contacte telefònicament durant els moments més difícils. Tal com deia l'alcalde, la ciutat de Mataró té una feina molt important que ha dut a terme durant els darrers anys per garantir la bona convivència, per garantir l'oportunitat a tothom que vulgui viure i ser veí i veïna de Mataró. Aquesta és una feina que fa molts anys que es fa i, per tant, aquests incidents que s'han produït, primer de tot, hem de manifestar el suport a l'Ajuntament i a la seva feina institucional en la direcció de preservar la bona convivència. En segon lloc, mostrar el recolzament i el suport als cossos de seguretat, tant els Mossos d'Esquadra com a la policia local de Mataró. Hi ha línies vermelles que no es poden traspassar i, per tant, aquí hem d'estar clarament al costat dels cossos de seguretat que han fet la seva feina, són els professionals, i ara que la situació sembla que està en un punt de recuperar aquesta entesa, aquest diàleg, doncs l'Ajuntament és el responsable de dur a terme aquelles mesures que consideri oportunes per recuperar aquesta voluntat de treball perquè els barris de Mataró, els barris de Catalunya puguin treballar en un marc de convivència, en un marc de diàleg i també en un marc d'oportunitats, que és el que la ciutat em consta que fa molts anys que està duent a terme.